T'has preguntat mai què passa amb les escombraries un cop surten de casa teva? Podria ser que hi haguessin empreses que estiguessin fent negoci dels residus i, per tant, prioritzant els seus beneficis a la teva salut i la del planeta? Aquestes i altres preguntes són les que ens van fer arribar a les sòcies d'Opcions i és per això que portem setmanes investigant juntament amb Resero què hi ha darrere del negoci dels residus. I ara volem compartir amb vosaltres aquesta informació, ajudar-vos i acompanyar-vos en els canvis individuals per millorar la gestió i la reducció de residus i, sobretot, hem descobert que els canvis individuals són necessaris però no suficients i cal posar l'accent a qui té la responsabilitat més rellevant en matèria de residus, que són les administracions i les grans corporacions. És per això que necessitem quanta més gent informada millor, fent canvis en el seu dia a dia i també reclamant juntes la justícia social i ambiental si volem tenir opcions per mitigar l'emergència climàtica. Uneix-te a nosaltres i juntes alcem la veu. Mira la brossa i separa el negoci del residu.